Per realitzar el taller d'avui, portarem una part de la nostra cuina a la nostra taula. I per fer-ho, utilitzarem el paper, un llapis, els nostres pinzells, una gamma de colors que ens agradin de l'aquarel·la líquida, aigua, el plat per posar els pigments, i un plat amb una mica de pebre, sal i bicarbonat. Seguidament el que farem serà dibuixar uns esbossos previs, que jo ja els tenia fets. Hem fet unes flors i unes tasses i triarem un dels pigments pels quals vulguem començar. En aquest cas, trio el color taronja. Agafem el pinzell. Recordeu que podem treballar en humit, com en aquest cas, en sec, directament amb l'aquarel·la, ens donaran textures diferents. I ho farem de dues maneres. Ara, amb el mateix pinzell, incorporarem l'aquarel·la a l'aigua, en aquella porció que nosaltres haguem omplert d'aigua, i veureu com l'aquarel·la no surt de l'espai on nosaltres l'haguem omplert. Seguidament farem les dues. I així veureu l'efecte dels tres productes que avui volem utilitzar i aconseguir tres efectes totalment diferents. Prèviament posem aigua, com que utilitzarem el mateix pigment, no he netejat el meu pinzell. Aquí sí que omplirem força de pigment perquè faci aigües, perquè pugi el to i perquè puguem veure molt bé l'efecte que volem aconseguir. Realment es podria deixar així i acabar-ho després, perquè aquest color dona unes aiguades molt, molt interessants. Bé, ara agafarem sal i amb l'aigua ben molla i l'aquarel·la la repartirem per tot aquell espai que hem pintat. Primer, sal. Ara agafarem el pebre, pebre molt, i farem el mateix en el següent. I per últim, agafarem un polsim de bicarbonat i també el repartirem. Com sempre, amb les aquarel·les, la paciència i el temps és el que ens donarà els resultats que nosaltres estem esperant. Per tant, mentre veiem com mica en mica van actuant els tres productes i van generant formes, van generant volums i dibuixos, nosaltres pintarem les dues tasses que hi ha la part de baix d'aquestes flors. Per fer-ho triarem dos pigments diferents, com pot ser un vermell, així farem una mateixa gamma amb el taronja, que serà bonic, o un blau, no farem un blau, complementen molt bé. La combinació de blau i taronja m'agrada. Posarem el pigment al plat i en aquest cas, sense mullar-ho, ho pintarem. Repartim el pigment, veieu, amb sec també es pot pintar amb aquarel·la i queda molt bonic. Però ara ho farem.
afegirem aigua i aquest pigment l'anirem repartint per tota la tassa. Traiem l'excés de color i només treballarem amb aigua. D'aquesta manera també estem creant unes llums en la mateixa tassa. Agafarem el bicarbonat i el posarem en aquest cantó de la tassa. Veieu que mica en mica, només amb el contacte amb l'aquarel·la, el bicarbonat també ja reacciona. I seguidament agafarem la sal i la col·locarem a sobre del nostre pigment. I realment es va veient com mica en mica aquest pigment reacciona amb la sal. I com he dit abans, el temps i la paciència ens donarà el resultat final. Passades les hores veureu que els productes que hem posat a sobre de l'aquarel·la mullada s'han secat. I ara hem de procedir a treure'ls per veure què ha succeït. A sobre de la sal veiem que l'aquarel·la, no tingueu por de gratar. S'ha condensat bé, la sal queda tenyida també. I queden unes concentracions molt interessants. Sobre del bicarbonat, com veieu, també es tenyeix, però a diferència de la sal que queda l'aquarel·la condensada, allà on els grànuls de sal estaven més concentrats, amb el bicarbonat no succeeix tant, queda més dispers. I amb el pebre ens queda també una aquarel·la que ha variat el seu to. Amb el pebre negre veiem com el nostre taronja s'ha convertit en una mica de marrons, ha adquirit tons marrons. Tenim tres efectes totalment diferents amb tres productes. Si passem aquí a les tasses, veurem el mateix. La sal o el bicarbonat, en aquest cas, s'ha tenyit i queden aquestes aiguades tan boniques a les nostres tasses. I la tassa on hi havíem posat la sal, veieu que li ha passat el mateix que a la primera flor. Veieu tota aquesta condensació de sal? Molt bé. Procedim a treure-ho del tot. Passarem un paper per treure restes de pols per finalitzar aquest treball. Seguidament, el que podeu fer és, amb un retolador resistent a l'aigua, encara que ja tot això està molt, molt sec, finalitzar els nostres dibuixos.
sense cap problema, com veieu. Es pot treballar a sobre de la sal, que ja no hi ha, si l'hem tret bé, no n'hi ha. I us ensenyo aquest, per exemple, el de les tasses, sí que podríem fer-li, com sempre, les tasses no volen, les tasses estan a sobre d'una superfície, per tant podríem jugar una mica a fer-los una base de color molt subtil per donar-los una mica de assentament. Com veieu, aquesta tassa també l'acabarem resolint-la. I espero que l'efecte d'avui us hagi agradat moltíssim, ja que dona uns resultats molt, molt artístics i curiosos.